Bé, tens el to? Sí, val, som-hi. 2, 3, 4... Això no és un programa de ràdio convencional. Només una de les moltes excuses perquè un grup de persones amb un evident retard maduratiu pugui reunir-se per beure cervesa i fer el que ells anomenen unes risses, sense pretensions, des d'un racó d'aquest diamant anomenat Baix Llobregat. En un món dominat per fills de puta, un petit oasi setmanal on repassar l'actualitat, lluny de l'opinió d'experts i encara més lluny de la remuneració. Un programa d'humor que no fa riure, però que ens dona ganes de viure. Benvinguts a La Riota. No busquem cada vegada el retaule magnífic dels que van pel món, han posat monolític i afronten la vida mirant-la a la cara i un dia contents compren flors a sa mare. Busquem jarana, busquem dispersió, busquem jaleito, amb Agudinany, Shark, Tauró, Màquina, Tità, Marca Prone, Llibret i més seguidors a Twitter que La Riota. Marta Robledo, fracàs a la Beòvia, busca remei a la ràdio. No sabem com ho va fer, però la va acabar. Cedinho, cada dia més moreno, semblarà aviat Quique Wash i els teclats Albert Romeu amb una hèrnia discal. Comencem. La Riota, un programa d'humor que no fa ni puta gràcia. El poble, com bé farà quan els hi ho demanem creient i obedient, ha votat la Riota de la setmana. Com sempre és complicat amb tot el subnormal que corre pels nostres carrers i els nostres governs, però el tenim aquí amb noms i cognoms. Repassem. Comencem amb el primer finalista. El candidat és Lukashenko. Заполнен Ямал Европа. Мы обогреваем Европу, они нам угрожают еще, что они закроют границу. А если мы перекроем природный газ туда? El primer ministre bielorrus, amb nom de jugador de futbol que t'elimina al minut 98 de l'Eurocopa, s'ha posat en mode Terminator amenaçant a la Unió Europea amb tallar el gas si aquesta aplica sancions a Bielorússia. A qui no li hagués agradat que tallessin el gas és Adolf Hitler durant la Segona Guerra Mundial i és curiós perquè, igual que ell, Lukashenko tampoc és amic dels immigrants i amenaça amb gas Naturgy. El segon candidat de la Riota de la setmana és Manel Monteagudo. Yo no estuve en coma en ningún momento. En ningún momento estuve en coma. Cierto es que caí de 6 metros. Pero ese 6 metros estuvo hospitalizado en Irak. Y no estaba en coma, no, y no estaba en coma, no, estava tomando canyes, leré. Les mentires tenen les cames molt curtes, menys en el cas de Monteagudo, que assegurava haver estat 35 anys en coma, per més tard dir que només patia entre 15 i 14 desmais diaris, més tard que només era algun desmai esporàdic, més tard algun cop de calor a la platja de Gavà i finalment dir la veritat que no és un altre que Monteagudo va ser de Jagger i absenta cada puto dia. Y el tercer y último candidato, el pare de la Britney, James Spears. Sí, porque después de 13 años de estar bajo la tutela de su padre, Britney Spears rompió finalmente el silencio y declaró ante la corte que vive en opresión, que está molesta, harta de ser incluso explotada. Finalitza la nissaga, #FreeBritney, llibertat preses popstar, i és que Britney Spears aconsegueix la llibertat respecte a la tutela de 13 anys del seu pare. La reflexió, nens i nenes, és que per tenir pares així millor no naixeu, i si naixeu perquè us obliguen, com en el meu cas, no us feu milionaris. És exactament el que estem fent nosaltres. I la Riota de la setmana, el més votat ha estat... Manel Monteagudo. Bravo. ¿Te podemos chocar la pija? Yo no puedo, tengo fútbol. Bé, nois, normal que hagi guanyat la Riota de la setmana, Manel Monteagudo, el nostre gurú. Marc, te'l vas creure? No. Ara hi ha molts titulars de que... 35 anys en coma, jo per començar entenc que et desconnecten abans, perquè ets un cas perdut, i només conec el cas el del Serrano. Bueno, de Diego, no sabem... Resines, bueno, ja havia no sabem si ha despertat. Novita, et diuen, no? Sí. Oi? Però és mentida, això és mentida. No, l'últim capítol... És mentida, no. Però no s'ha vist mai l'últim capítol així, no? No, jo vaig buscar, però el pots buscar, el podries buscar, hi hauria talls. Ella ho sap, però deixem-la que parli, que és la que va fer els dibuixos. Akira Toriyama. Evidentment. No, aquest és el de Son Goku. De fet, això tampoc està demostrat, és el que vull explicar. Però diuen que en Doraemon se li acaba la bateria o no sé què li passa, l'ha de portar... Que bateria, que no anava amb piles. Anava com un iPhone o què? Vale. Una cosa, és un robot. No molesteu els fans de la Riota. És que després crideu molt i no m'escolta. Sí, això ho van dir per ahí. Segueix, Marc. Vale, bàsicament és que el Doraemon se trenca, el Novita el porta a arreglar, però com que és un robot del futur no el poden arreglar. Llavors li diuen o el reseteamos i per tant s'oblidarà de tot el que heu viscut junts,
o te'n donem un altre. Però ell no va fent bandera, que és un robot durant la sèrie, no? Home, és un robot, sí. El gat Joder. és un gat còsmic. Bueno, no, però còsmic no és robot. No, però és del és com cosmos. un efecte, és exacte. del cosmos. Però No, hi ha un perquè capítol sí, que van a la, sí, hi ha un capítol que van a la fàbrica i n'hi ha un munt i se troba amb la... Sí. Ah, sí? Sí. I total, que el Novita se I la ratlla Dorami, moltíssim. aquella gran oblidada, també. Sí. Llavors, el Novita se ratlla moltíssim perquè és l'amic de la seva infància i gairebé l'únic. I llavors el que diu és, vale, me fico a estudiar a tope i el... El Novita. Escolta! Llavors, el Novita se converteix en enginyer i aconsegueix arreglar el Doraemon i L'enginyer. recuperar els records. Per tant, el Hòstia, missatge és molt bo. maco. Sí. Sí, Perquè- sí, però que és mentida, que això... Que capítol Perquè havien passat enginyers, Un moment, deixeu la reflexió, tio. No, va. això... Per què no em va el micro, ara? Sí, que Et va sempre el micro. Sí, ja Ah, doncs ja està naixent. Bueno, llavors el missatge és això, doncs, que una persona que era gandula i que no fotia res, amb aquest missatge doncs, se fot a currar. Es fan gènia. Sí. Després L'has vist no, aquest? després d'un milió de capítols... Però l'has vist aquest capítol, tu? No, no l'he vale. vist, però un dia ma germana estava plorant perquè deia que es quedava en coma, llavors ho vam haver de buscar i... Aquest final és més maco. Hi havia uns vídeos a internet que no recordo qui els feia, que eren els del Doraemon i Nobita Yonkis. No us heu vist aquests que Ai, estan sí. fumant, que Sí. jo passant-me la hierba. Sí. Nobita. El que està clar és que ha sortit en huevo de mitjans autonòmics, etc amb la notícia perquè tal com entren i es mastega i es llença. Al final... Per això et preguntava si t'ho havies cregut, No, perquè no. tothom s'ho ha cregut, o aparentment. O sigui, home, sí, jo quan llegeixo el titular penso, pues no ho sé, Pot ser, podria ser. sí. Em semblava raro, ara pensant en perspectiva em sembla raro. Però no li expliques a tothom de la teva feina. que hi I ha al una persona. final, no sé ja l'última, però crec que l'última és la que he dit jo, que diu que, Sí, que es va- d'una caiguda es veu que té com... Per això no va comprar tabac i les bromes aquí, no? Té marejos, però 14 o 15 vegades al dia, que hi ha persones allà. Sí. Bueno. Sí, exacte. De fet, hi ha no? Les bromes de he bajado a tomar unos cervezas y un cigarrito y vuelvo al coma, en plan... O sigui, però ella es desmaia, no? O sigui, Sí, està... se va passear, Té desmaios 10 hores al dia i per això d'aquí pot tenir Però fills això i pot casar-se. ser- Però i haver-se potser té casat. anèmia, O, saps? narcolèpsia, no Sí, és? més narcolèpsia que anèmia, jo crec, perquè Sí. la meva mare té anèmia i no dorm 16 hores al dia. Hòstia, Àlex, ara estava confonent amb lo de les nedadores. És apnea, no? Jo? apnea, sí, clar, apnea del sueño, exacte, sí, no, anèmia és que... Àlex, expert en possibles estats estranys. Molts experts diuen que gairebé impossible realment estar 35 anys en coma. I a més deien que s'havia casat i que tenia fills. Realment... Bueno, és que realment no sabem si és possible perquè aquest no ho ha estat. Però jo molt a favor d'estafar la vida, eh? Una mica com va fer Paco Sanz. Oh, Sí, Oh, no? el nostre Paco Sanz és un gurú. Bueno, És a un Auronplay gurú se'n nostre. recorda d'ell encara a dia d'avui. No, molt a favor de... Bueno, al final és el típic Spanish people, no? En plan, Yeah. medio. És Sí, així, un, un atracador que ha intentat fer saltar la Sí, banca. Paco Sanz va arribar molt lluny, eh? Sí, però... No, Paco Sanz va atracar de youtubers, que això em sembla més lícit. Però És una mica el Robin Hood de les malalties. Agudo, però Monteagudo, el teu cosí, exactament que ha tret d'això, vull dir... Què ha tret? Sí, no, al final no li ha sortit bé, No. no, la jugada, entenc. No? No ho sé, és No, que... no ha rebut ni dit. Potser Home, escriure un llibre, no? No, ara ha tret coses, però és No, que... o no anar a Ara està cobrant. la funció de les filles, aquestes Clar, coses que no, fan pal, no? I Clar, no ha anat a mai amb els sogres, a dinar amb els sogres. I ara està- 35 anys en escenari. Clar, Ara s'ha està mort cura- i no era de l'enterro. Clar, aquest tio, jo què sé, doncs això, amb 20 anys, o amb 25 o amb 30, i ara està a punt de cobrar la pensió ja. Clar, I ja clar. està, no ha Bueno, de cobrat. fet no, perquè no els té cotitzats, no? És que a part, crec que deien que havia entrat en coma, a quin any era? El 75, quan es va morir Franco. Clar, Si no, el 78 era, no? 78, Crec sí. que era amb la Constitució, crec que Sí, anava sí, a sí. parir. Ara- Bueno, en tot cas, si despertes, flipa. Flipa. No, Però si realment... Pandèmia està... Si fos vares la història, és bestial. Veus a l'Ibai Ja. ja, no es pare, bueno, és que al·lucines. Però hi havia al·lucines. muntatges que sortia ell dient no soy yo, no puede ser. Sí, ¿Quién es, por favor, ¿quién es mam. ese viejo? Monteagudo. 5 Champions al Barça. Exacte. Clar. I 25 del Madrid. I Messi amb la samarreta al PSG. Bueno, Bueno, clar, no saps clar, qui- no, no. sí, clar. No, Clar, i es pensa que el millor jugador del món, jo què sé. És Prioritat. Stoikov. Però jo, què anava a dir? Que no cridem, diuen. Però quan estàs en coma se t'aixeca. No. No ho sé. No. Igualment, tampoc crec que... bueno, no ho sé, la dona... No, et dic, a veure si se li muntava a sobre, saps? No, home, no. Però és violació. Això és el que et preocupa? Una cosa seria violació, no? Clar, sí, seria sí, violació, per vale, això estic vale. preguntant. Sí, sí. Però totes per Marta, això. quan trigaries a fugir del Pau, del Pau, Pensava la que teva preguntava per un altre parella? lloc. Sí, demà es queda en plan Schumacher. Tardaria cero coma. Perquè aquesta dona deia, no, perquè estuve con él, i clar, al principi la gent es pensava que va estar 35 anys amb un
Però després, clar, com que realment ja es veu que de 24 hores dormir a 12, dius, bueno, doncs, si es queda A Schumacher, veure, quan trigues a marxar? jo crec que la majoria de dones estan casades amb homes que se passen la meitat del dia asseguts al sofà, Que és quasi estar en que és coma. quasi, gairebé, és com És estar en pitjor, coma. jo crec, a vegades. Jo no el deixaria, crec. No? Estaries... Però, bueno, també estaria bé saber-ho, que hauria de fer. Home, és que 35 anys esperant-lo, tio. Jo crec que si me passa a mi, jo li diria, Mira, és molt... passa-t'ho bé. Disfruta la vida. Sí. No, li aniries a portar rams de flors un cop a la setmana. No passa No, res, des d'aquí- és com a la pel·li Nàufrago. que Carles, des d'aquí ho el- dic, si jo em quedo un coma 35 anys, que cap noia Clar que no. m'esperi mai. Sí. No, a mi, o sigui, jo no, aquest missatge no cal ni que l'enviï. No. O sigui, però... Ara, però, si et quedessis, els teus col·legues els divendres vindrien a fer les cerveses amb tu. Sí, Sí, no, però no. perquè els amics... Sí, a més ja ens van aquestes. Cap problema. Sí, ja heu estat a casa meva més d'un dia. Sí, no passaria Sí, amb coma, no? No, Amb gent no, amb coma. jo he vist a gent en coma. Ja, casa Amb teva. coma etílic. Jo Com també, etílic. jo també. Però bueno, a casa... No, coma i no és etílic. O sigui, No, Ah, no, no. jo he vist a una persona estirada Desmayos. al seu pati i veure com l'ànima se li anava. I jo tenir-li que agafar l'ànima i agafar-la. tornar-li. Com globo... Cacen ànimes. Sí, like globo de helio. Com els caçafantasmes, tenir que xupar l'ànima. Totalment, sí. La veritat és que Sí, totalment. Efectes paranormals. Carles, Mira'ns a iVox, escolta'ns al YouTube i elogia'ns a Twitter. Atif, tu estàs vacunat i què penses de la gent que no està vacunada? Sí, yo sí vacunado, tío. Todo bien. Toda gente dicho yo enfermo, no sé qué. No. A tío, tanto tomando cerveza, joder, claro que enfermo. Que tú quieres que coger vacuna, quieres que descanse bien, tío. Eso que hay. España, ¿tú no sabes? Al Marc se li cau tota la cervesa a la taula. Però perquè és que m'agrada que el missatge l'enviï com a Espanya, com si fos una Espanya, persona. tu no sabes? Clar, Espanya persona, tu no sabes. A mi m'agrada perquè diu Hispània. No pateixis això perquè tenim fotos per poder fotre les fotos a la gent. Sí. Marc, llibertats, és a dir, poder de decisió i gent no vacunada fent el que cregui convenient, o Àustria que ha dit, no, aquí no surt de casa ni un no vacunat. Tots al gulag a picar pedra. No, fora la gent que no s'ha vacunat, zero, o sigui, em sap greu, Exportada. O sigui, No, a casa, no? De fet, jo la mesura que ficaria és això, de que no puguin direct... De fet, deien a no sé quin país... És la pregunta que fan per a mi. El que... No, segueix. No, que no sé en quin país deien que inclús podien fer-te fora de la feina i em sembla bé. A França han fet fora... Em sembla bé i és una... O sigui, és una mesura molt totalitària, però és que, tio, aquí hem pringat un 70% de la població i estan disfrutant tots. I ara potser ens tornen a tancar. Clar. I a més, tampoc estem obligant a la gent a anar a missa, estem obligant a la gent a creure una mica amb la ciència, Exacte, no? Que a més sí. veiem que funciona, jo crec. A veure, que la gent està fotent farlopa per les nits, vull dir, noi. Però la vacuna no està bona. No, perquè, però Bueno. fica-la, que es faci amb rulo. Ja Bueno. veuràs com hi ha cua. El viatge que et fots després de la vacuna tela, Ah, jo no vaig tenir, Tu vas tenir jo vaig sobredosis? estar Jo no. xungui. Bueno, tu i a mi ens va donar una mica xungo, però després vam veure que era el bolo que havien fet a Barcelona, 37 graus al 3 de juliol. A mi em va donar una mica d'overdose, també. Sobredosis. Hòstia, jo res, tio. Jo la veritat que el Covid me'l vaig fumar bastant fort. Jo, de fet, el vaig passar i també he fumat. Sí. Àlex, i tots, Comenta'm, i tots plegats, quina mesura posaríeu perquè tots aquests tanoques que no es volen vacunar creiessin una mica amb la ciència i es vacunessin? Tipo, als Estats Units hi havia hot dog més vacuna. Teniu alguna proposteta? És que no fa falta. La mesura és la vida. És la vida mateixa ja, en plan, el Covid mateix. Filosofia, sí? No, s'ha menjat un... No, però és així, és la vida mateixa perquè ara als hospitals ja estan nens, que també, en plan, me la suda, i els no vacunats. És així, ja està. No et creus, no passa res, endavant, a l'hospital, no passa res. Estem pillant el Covid, ja està. Ja, jo però- seleccionaria... L'hospital el pagues tu, també. Exacte, és diner Jo seleccionaria Sí, un... sí, però bueno, Jo crec que Espanya serà el primer país... Hispània, tu no sabes. Serà el primer país que donarà una bandera a tothom que es vacuni. O sigui, pega amb Espanya, no? Tu et vacunes i et donem una bandera espanyola. Pel balcó, sí. No, algun potser li han de donar dues, banderes. O pulsareta. Jo aquestes persones agafaria una por tonto i otra por si la pierde. Sí. Agafaria algú de la seva família que sigui de risc
i la mataria a cops de puny davant seu. Sí, exacte. Perquè vegi el que és la pèrdua que... O inocular-li molt de Baix Covid. Llobregat. Perquè, a més, aquesta gent, la majoria hauran tingut la puta xiripa que no se li ha mort ningú pel camí. O sí. És el més probable. La sogra. És el més probable. Ei, no, estic una mica d'acord amb la veritat, aquesta gent els hi sona una mica... Ja et dic jo que si fas una enquesta... Creieu que tenen un perfil concret o no? És a dir, sempre quan parlem Sí, d'Hispània... sí, negacionista. Sí, però jo em refereixo, quan parlem d'Hispània, ens imaginem a Fructuoso Martínez i a Diego Serrano a vegades, no? Bueno, seran com a l'Ortega Smith, que deia que tenia els anticossos espanyols. Bueno, jo crec que... I tenia 6 trompos. Sí. No. Tenia el cap com el I se Doraemon. li va caure l'orella esquerra. Carles que deia que o un virus chino que li va hacer, un virus chino, si él tiene anticuerpos españoles. Claro. Ho deia. Claro. No, jo em refereixo, tu, Marta, t'imagines un prototip de tio? O de tia de dir, no sé, amb ulleres i molt intel·ligent... Voldria que digués el meu pare. Sí. No, jo crec que és gent a qui li falta una bullida. No? És Una bullida és... Que té algun problemet a la motxilla. És com aquella... Bullida és el que et passes per un túnel i et colpegen? No, per mi és... Aquí li diem que li bullida, falta no una- amb això. Per que li mi falta és un estiu. Que sí, que fotre-la al forn, que no es va acabar de fer quan Ah, el sí, van al fer. micro. Li falta un verano. Un estiu. És un llate como. Sí. Sí, li falta un llac de como. Sí, jo crec que és aquesta gent que va d'intel·ligent i no en té ni puta idea de la vida, saps? És com... I que sempre estan a Twitter. I que sempre estan a Twitter. Anem a aprendre coses de la vida. Te voy a decir una cosa, Jesús no andó sobre las aguas. Jesús no hizo un pájaro de barro que volaban. Jesús hizo lo que hizo y era esquizofrénico igual que yo. Yo estaba allí el día que lo mataron. Yo estaba allí. Y a mí me mataron después. Benvinguts a una setmana més a la secció de... Estem fent tele una altra vegada, En record a Prospa, una mica de tele avui. Benvinguts una setmana més a la secció de No humor de la Riota. Veurem on els camins inexecables d'aquell com paranormal ens porten avui. Així que endavant. Ucraïna. Kiev. Any 2006. No ens queda tan lluny, escolta'ns. Un grup de vianants alerta un policia d'un individu perdut, desorientat, no? El típic turista. Tampoc fins aquí no hi ha res misteriós. Quina és la sorpresa a la policia quan s'apropen a ajudar-lo? Us l'explico jo. Què passa quan ve la poli? Què et diuen? Què passa? Què et diuen? Documentació. Hombre, molt bé, identifíquese. Molt bé, Carles. O sigui, es nota que tu t'ha passat. Nota que em van trincar el confinament. Et van identificar. Anava a dir això, que tothom més o menys ens ha passat, no? Identificació, no? Bueno, llavors, aquesta persona, la cosa és que presenta uns documents oficials de la Unió Soviètica, l'antiga URSS, Sergei Paramanenko, vale? Clar, Sergei. sí. Bueno, potser no ho estic pronunciant del tot bé. Sergei, crec que és. No, això no segur que no és. Vale. Sergei o Sergei. Sergei. Sergei li foten una tunda a Rússia. És el que diuen els Oh, javis. això és la secció de humor, Li sisplau. foten una tunda. Va. Una mica d'habilitat, no? Va, clar. Posava-nos serietat. Va, serietat, Sisplau, serietat. els alumnes d'aquí, clar, tirant boletos, no. Què passa quan presenten els documents aquests antics? A més, has de veure el DNI, molt heavy. Es pensen que està sonat, no? Això també ens ha passat, que la poli o alguns es prengui per loco, no? Sí. A tu, Carles, també. No, a mi el mateix dia, El grito d'esto no és Washington, Què passa? Quan passa tot això i tal, el tio no està fent res, només està presentant uns documents estranys, el deriven a una clínica de salut mental. El tio quan arriba allà, pues, l'agafa el doctor d'allà i li diu que, bueno, que li passa, que no sé què tal, i ell diu, sisplau, una cosa, ajudi'm. Quin dia és avui? I diu 23 d'abril del 2006. Sant Jordi. Monteagudo. Sant Jordi. Ei, és Sant Jordi, a És més. Sant Jordi a Rússia. Pues Els encanta. Uau. Pues Sí, flipa. Sant Jordi. pues clar, el Pau diu... Puigdemont Hòstia, amb l'osso. és que jo vaig sortir el 23 d'abril de 1958 a casa. Ah, mira, com el... Com el Monteagudo, joder, si No, no. ho acabo de dir. Llavors, clar, no, és que avui va tot per Perdó, aquí. és que estic molt concentrada. Llavors diu... Jo estic entregat. Llavors el tio li diu, però el metge li diu, però llavors que vostè queda segura que és un viatge en el temps i tal, perquè clar, vostè no sembla que tingui més de 30 anys. I diu, no, és que en tinc 25. I diu, no, home, llavors no es pot ser el 58, no? Diu, a veure, expliqui'm una mica com va ser el teu dia fins a arribar fins aquí, no? I diu, bueno, jo anava amb la meva càmera, vaig fer unes fotos per Kiev, i l'última foto, sí que és veritat que vaig fer una foto a un ovni, un objecte volador no identificat, vaig fer una foto i ha aparegut aquí. No riem, però... Què passa? Quin és el següent pas?
revelem les fotos, no? Clar, Què hem de fer si no? Llavors, vas al Fotoprix. No, exacte, van al Fotoprix, però no al Fotoprix de Kiev. Clar, Però no poden revelar aquestes fotos perquè han de trucar un especialista per les tècniques. Són molt diferents a les Clar, que allà només fan 6 de carnet Van tenir que reanimar Robert i 12 Capa. paisades. Van reanimar Robert Capa. El Pau ja flipa, el fotògraf aquest, especialista en aquestes, en revelar merdes així, antigues i coses així, i càmeres així més antigues, flipa perquè el rotllo de la cinta s'ha deixat de revelar fa uns 70 anys. I que és gairebé impossible que es conservi en tan bon estat, diu, tants anys, perquè no solen durar més de 2 dècades. Perquè es veu que te porten unes substàncies amb les que venen impregnades que si no es degraden i llavors perd l'ús. Ja no es poden d'això. Llavors ella flipa només amb això. Les substàncies no les hem buscat, no? Que no són? No. Paracetamol i... Perquè encara em diu que tinc 3 minuts de secció. Llavors, tampoc no m'ho agrada. Què passa? Les fotos efectivament són de la ciutat de Kiev als anys 50. Això ja espanta. Vale? Entre elles són la seva dona, ell amb el mateix outfit que porten en aquell moment, que això és bastant divertit. I s'estan animant els egipcis. Sí. No, és perquè ve un moment cumbre. Va, que estic com molt emocionat. I ell porta el mateix outfit i l'última d'elles, efectivament, apareix un objecte volador no identificat. Uau. Què passa? Ell mateix, el propi metge, ja dubta d'això, no? I llavors diu, bueno, el deriven a una habitació d'allà, del centre. Ell no creu que estigui boig, ja ho diu. Però una habitació per gent encara més boja, sí, no, una habitació, perquè han d'investigar 4 coses, han de mirar 4 coses abans de donar-li l'alta. On et fiquen el dit al cul als aeroports. Abans de donar-li l'alta. No, el tio no troba explicació, parlant amb policies, amb altres professionals i tal, van a l'habitació a buscar-lo i ja no hi és. Uau. A més, les càmeres estan gravades amb centres i es veu com ell entra i com no surt. Hi ha una finestra a l'habitació, però està, evidentment... Sellada, no? Exacte. No, li deixen entrar la llum del sol. Amb barrots, no? Sí, amb collons, sellada em refereixo. Sí, que no es pot Tu també estàs reanimant coses de viatges, de sales, Marc, jo crec. Llavors, per concloure una mica això, les investigacions confirmen que Sergei Paravanenko va existir i es va declarar... Es deia Sergi? Ara es diu Sergi? Sergei o Sergei? Sergi Paravanenko. Perquè estava relacionat. Sergi Barjoan. No, bueno... No tornarà a aparèixer mai més. Va existir en aquella època i es va declarar desaparegut als anys 60. No tenim cap informació ja més, Tinc alguna més, però també fa falta donar-la. Bueno, que van contactar amb la seva dona, amb la que era la seva nòvia. Sí, Maria Paravanenko. I bueno, van poder contactar amb ella i va explicar la mateixa història, no? Ai, que maco. Al final... Que maco no. No, que maco no. Al final la cosa de les fotos, la cosa de les fotos guais és que, clar, que aquesta senyora surt després molt més gran i ell té la mateixa cara... Exactament igual que aquell dia. Fins aquí el relat d'avui, nois. No, però tu tens alguna conclusió? No, espera, ara anem. Fins aquí el relat d'avui, nois. Què us ha semblat? M'he quedat com el Paramanenko. Sí, no? M'ha donat paravillós. No. Paranormal, Àlex. Entregats a la teva causa. Objecte no identificat podria haver sigut Omar Montes amb el coet de Jeff Bezos. Podria ser, sí. Bueno, que la va palmar el que va anar amb el Jeff Bezos, per cert, ja s'ha mort el que el va acompanyar en la vida. Sí. Doncs res, companys, espero que hagueu après una mica més de tot allò que no surt dels llibres d'història. Recordeu, mai diguis d'aquesta aigua no en veuré, ni aquest mossèn no és mon pare. Bravo. ¿Qué vamos a hacer? ¿O cortamos esto o incrementamos la pandemia? ¿Nadie quiere contestar? ¡Que te callas tú, puta! ¡Que te follas! Aquest també és un bon Paramanenko, el Dado. Però una cosa, ens acaba de dir el nostre tècnic que diu que te calles i és ell. És veritat això? És cert? Ets el millor, tio. A l'escut de la Riota tatuat al cor, tio. Marc, parlem del Forti i del doctor Cirera. Ja ha guanyat en aquest debat? Sí, Cirera, tio. Cirera? Som de les cireres. Som de les cireres. Sí. Ha presentat el Cirera tesis, no?, on demostra que tot el que ha fet un treball de camp espectacular. Però, o sigui, no s'ha d'aplaudir. Sí, exacte. Aplaudiment. Com a enemic, és una putada que toqui algú tan meticulós i insistent. Tan preparat, no? Et troba el fotolog. Sí, és una passada. Tenia la pregunta, per demostrar que un tio és un normal,
cal ficar tesis? No, i a més, o sigui, és subnormal, que és fàcil de detectar. Vull dir que no feia falta tant. I és que a part, quan demostres molt que l'altra persona és subnormal, al final el que acaba semblant subnormal ets tu. No, el que sembla és un puto boig. Ja, sí. Sí, és un psicòtic. Per demostrar que Kiko Rivera, per exemple, és subnormal, no caldrien tesis, que seria una prova superràpida. Sí, sí. És a dir, va demostrar tesis i treballs de camp on demostraven que realment el fet de la llengua, etc. Marta, explica'm una mica tot això com... Jo no ho acabo de dominar del tot, jo crec que el Marc ho domina. No, jo no. És el teu tema, és el teu tema. Com que el meu tema? És el teu tema, em vas dir, hòstia, és que això ho porta, està a la flor del dia, el tema del fort i del cirera. Sí, però jo no he profunditzat en això. Jo és que hi havia massa temps... Deia que els catalans, no? Deien que els catalans eren nazis pel fet de fer parlar la gent amb l'idioma i va posar 100 tesis. I va demostrar que és així. Una cosa, m'estic donant compte que ara que em ficat malament el guió. Sí? Sí. Bueno, doncs ja ho veureu. Ja en serem. Sorpresa! Marta, et sents identificada o coneixes gent que s'apropi a un perfil com el que descriu el noi de Podemos? És que jo visc a Tarragona. Per començar, el català no està de moda. I no acabo El català és una moda, no, per tu? No, per mi no. No sé com que has fet el comentari. No, era en plan una mica vacilada. Bueno. Bueno, però sí que és veritat que durant l'època del procés i tal era com ser guais. O sigui, era com l'ambient, sí, no? Que de fet també hi havia molta gent que feia castells, era com tot, el Barça anava bé, tot anava bé. Els amics de les arts sonaven. Clar, jo crec que el Barça ho va dir, ara no, fer-ho bé. L'home treballa fent de gos i tothom vinga. Era tot, era com el rotllo, no?, que es portava i ara... Ara és més espai. Una moda, ho pots dir, és una moda. Sí, i ara quan parles del tema polític o tal, és com, ai, ara hi ha altres modes, anar a xutar homosexuals a Xueca, jo què sé, saps? Exacte. MDLR. Jugar a pàdel i aquestes coses tan... Jo preferia la moda d'abans, la d'Amaral. A través d'Amics de les Arts he rememorat una anècdota amb el Marc, que vam anar al primer concert dels Amics de les Arts, que van venir aquí a Molins de Rei, i ens vam començar a fotre cerveses. No sé si m'agrada que expliquis aquesta història, perquè jo... Ja, però a mi ara em fa vergonya haver escoltat. A veure, si expliques... Bueno, Amics de les Arts va venir aquí quan només tenien una cançó, que era 433, i vam anar a la discoteca al poble. Era el CD de Bread and Breakfast, no? Sí. 433 és el kebab, no? Sí. Sí, exacte. Un shawarma amb tu... Sí, i vam venir a la discoteca al poble, que doncs els divendres a la tarda vespre venien a concert i teníem l'entrada número 1 i l'entrada número 2, ens va costar 10 euros, vam arribar allà... Vam veure Budweiser. Vam començar a fotre'ns Budweisers com a Port d'Aventura, perquè només venien Budweisers, i va venir un grup i quan portàvem 3 temes, el Marc i jo estàvem com superentregats, però no sabíem cap cançó i dèiem, però com pot ser, tio? Si ens coneixem totes les cançons de l'Amics de les Arts i tal, i després vam comprovar que eren els taloners... Ho vam veure a l'entrada, eren els taloners. Que es deien... No me'n recordo com es deien. L'entrada la tenir a casa, ja la buscaré. Jo la tinc emmarcada. Jo tant, no. No, però per la gran nit que va ser. Es deien Pebre no sé què, o ara... I no te'n recordes que després, quan estava a punt d'acabar, va entrar un noi d'aquí que es diu Jaume, un tio gordet, bastant quillet, i va dir, esta mierda cuando acaba, cuando empieza... El vam veure l'altre dia, No, va dir, ¿cuándo suena el reggaetón? Sí. Perquè... jo pensava que era el hardcore. No, perquè els últims 10 minuts els últims 10 minuts ja deixaven entrar gent de la discoteca. Sí, exacte. I veien potser l'última cançó. I va entrar i va dir, però quan empieza el reggaetón aquí? Molt a favor d'aquest. Està viu, el vam veure l'altre dia. Està viu? Doncs m'alegra saber-ho, perquè realment jo no tenia... De fet, crec que els vaig convidar a estar un cubat a l'Alegria, que em va donar a veure'l. I segueix tenint, que he vist hàbits saludables. Sí. Aquella bona... Continua esmorzant macaitanes. Macaitanes. Doncs bé, amb aquest tema i aquesta anècdota ens anem al següent pas d'aquest programa. La Riota, un programa d'humor que no fa ni puta gràcia. Marta, si us plau, il·lumina'ns. Vale, primer de tot, m'ha fet molta ràbia perquè estic aquí quan vaig dir que no ho faria, estic aquí amb els ovaris carregats de sang i no és perquè no estigui cap... No, a veure, s'ha de parlar del tema, s'ha de trencar tabús, tinc les regles, estic de mala hòstia en general i sóc bastant monotema. Bueno, si em segueu a Twitter ja ho veieu. Seguim. I no és perquè la regla em deixi poc capacitada mentalment, sinó perquè em sento una mica com un personatge secundari de Kill Bill, no? Que acaben tots rebentats. De sang. Exacte. Rebentats de sang. I
de fet, és una mica el que sento normalment a Twitter quan discuteixo amb boomers, ja sigui de feminisme, ecologisme o qualsevol cosa que s'hagi inventat després de la roda. Quan dius boomers és homes, no? Sí, homes. I els teus 3 companys. He de dir que per sort o per desgràcia jo crec que ells se pensen o tenen ja assumit que si m'envien una fotopolla o alguna cosa així jo ho publico, així que per sort o fusta no... Es pensen vol dir que no ho fas? Que poden enviar-la tranquil·lament? Que no em publiquen, vull dir. Ai, no me n'envien. O sigui, si un dia vull que surti la meva titola i no la vull penjar jo directament... Passeu-me-la. Passeu-me-la i la publico amb el nom, vull dir... Sí, no, home. Sí, home, s'ha de donar crèdits. No. Tota la vida treballant-me-la com perquè... Sí, em fa ràbia quan algú publica una fotopolla, és com, tio, d'aquí, saps? Aquí vamos a decirlo. 2 allargaments de penis. Exacte. Com perquè surti un altre nom. Bueno, va, deixem de parlar... Anava a dir, deixem de parlar de mi, però deixem de parlar de vosaltres. Perquè una setmana més a Twitter, la xarxa social on hi ha més desgraciats, hem seguit llegint l'opinió de persones que tenen menys capacitat mental que una Virgínia, gent que en algun moment haguessin necessitat un pare, un conegut o un amic que els abracés i els digués que tot estava bé, però no es va donar el cas i per això, a dia d'avui, tenim frases com aquestes a Twitter. Trata-la com si... O sigui, és en castellà, perquè és en castellà veritat, No passa res, parla en castellà, els teus fans. No fos cas que... És en castellà perquè ens està mirant Pepe Colubi. Exacte. No, i que és igual que hem de sentir Bielorrus, o sigui, parla amb l'idioma que vulguis. I que també podria utilitzar-la en castellà per fer la brometa. Trátala como si te viera tu padre, fóllatela como si te viera su ex. Uau. Què n'opineu? Bueno. Això és de tancar-te. Carles, què opines de veritat? La veritat, sí, la veritat. No, home, si algú dona aquest consell... L'estic analitzant, Desenganxa't ja, perquè has de pensar. Ja, i sobretot aquesta noia, perquè és una noia la que ho publica, que es desenganxi de Twitter. O sigui, trata-la com si te viera tu padre, com perquè el teu pare es senti orgullós. Jo crec que seria su padre, no més? Sí. Clar, jo crec que seria su padre, és que és el que t'anava a dir. És que el tuit el va fer Carles. A més, si el teu pare... Potser ho he escrit malament. No passa res, però... En ambdós casos. Si el teu pare és misògen, no, saps? Vull dir, no val. I fóllatela com si te viera tu ex. No, su ex. És en plan, mira, me la follo mejor que tu. Per fer-li enveja. I això de les... És molt turbio, és molt turbio. I això de les competicions... Bueno, més turbio que pego, dir, mirant-me i dient-me, te gusta lo que ves. Sí. Però si t'estigués veient a teu ex, com follaries? Com més fort? Sí, més en plan... No, com dient, li estic donant més ple del que tu li donaves. Però a mi competir amb això... Que la teva ex em miri un punxi, una cagada. No, és que a mi aquesta competició no m'agrada. Hoy pinchazo. Clar, pinchazo. Otro pinchazo. És com quan jugues contra el teu equip i, hòstia, i no ho fas. No, tio, no figueu pressió. I que no, que... Estimeu. I que tracta-la o folla-te-la. O sigui... O folla-te-la, no sé. O follat. Sí, no, o al revés, en tot cas... Feu qualsevol de les dues coses com si fos una persona, això és important. No com si fos una persona, però vull dir... Sent tu, vull dir... Bueno, com si fos, no, és una persona. No perquè t'estigui mirant ningú, perquè si no representa que, si me mira mi padre o su padre, la trato bien, però luego no és així. Això no té cap tipus de sentit, o sigui... Tracta-la bé perquè... Fer-ho amb amor. Sí, no, és que jo crec que hi ha... Bueno, no cal amb... Bueno, sí. Pot no haver-hi amor, però amb passió, amb respecte és la paraula. Sí, amb respecte, per suposat, però és que el que jo dic, i en el cas del sexe, potser sense respecte, no passa res. No, però, o sigui, fent-lo poder no, però que hi hagi un respecte implícit. Però que el punt de la qüestió aquí està en que el que facis tu no depèn de que t'estigui mirant qualsevol. Tu és el que... A la intimitat has de ser... Però que no és un espectacle. No, exacte. És una cosa que tu fas cap a una altra persona i has de fer que disfruti ella, disfrutis tu. Sí, i tractar-la bé perquè tu et surt tractar-la bé i perquè tal. Bé. Carles, te salim al tuit. Hem sortit victoriosos. Sí, el tuit. Us ensenyaré cuidar dones. Segueix, Marta. Vale, seguim... Cuidador de dones. No. ¿Lo tienes en LinkedIn en el currículo? Segueix, Marta. Segueixo. Hi ha nens? Sí. Vale. Perdona. No, és broma. Doncs seguim amb un altre dels temes del moment a Twitter i és el plagi. Però no el plagi de sudaderes Adidas ni de bambes Nico, parlem del plagi acadèmic. I és que a Twitter també tenim molts intel·lectuals que diuen la seva, i no només la seva, sinó que diuen la d'altres fent-la passar per seva.
I què n'opineu vosaltres? Heu fet algun plagi a part de la uni, que evidentment tothom hem copiat? A la uni no he anat. Bueno, doncs, a on sigui, perquè tothom ha copiat en algun moment, i l'APA, sabem que és complicat citar mapa, així que no se cita. Jo a vegades faig el programa amb una gorra negra Nike i li vaig copiar l'Àlex. Si és un plagi, doncs... És un plagi, és un plagi. Parles d'algun concret? Sí. Vai. Bueno, no passa res. Sí. Control-C, Control-V, no? Control-C, Control-V, sí. Ja està, això la gent ja ho entendrà. Exacte. Però el coneixes o alguna cosa? No el conec. Vale, és que tens... Ni crec que tingui res. He plagiat, però... Es diu Gorbachev. Ni crec que tingui res amb ell. No, que no crec que tingui res a compartir, crec. Sí. Mira, jo crec que hi ha molta diferència en copiar de la uni I millorar. copiar no sé què tal, o el que sigui. Cobrant, Nosaltres hem copiat a la sotana. Hem Sí, millorat a la sí. sotana, és que és diferent. Jo també copio a vegades coses. No, però... I doncs que el debat... Perquè sóc la germana petita i una sempre té una referent. Clar, vull dir que crec que la diferència està en que... La diferència està en copiar algú, o sigui, o copiar una cosa perquè, això, per treure la carrera, pel que sigui tal, ho trobo lícit, la veritat. I una altra és que tinguis molts seguidors, que guanyis diners d'això, no sé què tal, i aquí... És un impostor Exacte, em sembla robar, ja. I que construeixis la teva personalitat en base al teu contingut. Vull dir, és com si me vens una cosa que no és teva, però me la vens com la millor cosa del món, home, doncs, trontolla. Totalment d'acord. No? Estem tots... Estem, però... Avui estem a tope, tu. 2000%. Vale. Bueno, i... Vale. És que he llegit i no sabia. Jo el que volia dir en relació a això és que copiar tuits està feo, no? És com... Vale, o sigui, volies arribar aquí, doncs... No, vull dir una cosa. I és que això, que copiar tuits està feo i molta gent ho fa, que agafa tuits en anglès, francès o la llengua del diable i la tradueix en català. L'espanyol, Sí, l'espanyol. I la tradueix en català i també està feo, vull dir, així no es defensa el català. I també vull dir que molts cops pensem que ens copien tuits i és que en realitat és que no hem sigut gens originals i que el que hem pensat nosaltres ho ha pensat tothom. I a vegades pot ser que és el que em passa a mi, que és que no tinc tants seguidors com perquè aquella persona hagi vist el meu tuit i jo em penso que m'he inventat el món. Exacte, ens sentim aquí... A veure, jo el tema de copiar un tuit no em sembla tan greu com de la persona que estàs parlant que no has citat. Ja, sí, és veritat. I ara ja l'últim tema, i és que vaig ficar un tuit i... Joder, quanto Twitter. No, bueno, su secció... No, és la secció de Twitter. És veritat, tens raó. La teva és d'història. Pensava que era la d'Instagram. Quanta història, Jo no, he portat el meu cosí avui. Bueno, una història. Vale, jo el que vull dir, perquè van passar de mi quan ho vaig publicar, suposo que potser no els va captar l'atenció, me la suda, però ara vull parlar, i és que opineu sobre que hi hagi tios, o sigui, els tions de Nadal, made in China. Èxit o fracàs? Hòstia. Èxit, expansió internacional. Sempre hi ha que mirar... El problema és si es venen allà, no? Seria expansió internacional si els venen allà. Això és expansió d'explotació, no? Tens raó. Èxit. Bueno, no ho sé. Què deuen pensar els xinos mentre fan una branca? Mira, els xinos no pensen res, perquè jo i el Marc hem treballat amb xinos. Jo tinc un cosí petit tu i jo hem treballat amb xinos. Que fa molta risa perquè el meu tiet és català, la seva dona és brasilera i els dos viuen a Saragossa. Dios. I aquest nano de 4 anys, quan ve aquí, li fem cagar el tió i quan ho deu explicar a l'escola deu ser increïble. Clar, això em passa a mi, que jo vaig al País Basc i quan ve... Bueno, però ja tenen a l'Olenchero, quan ve el Pare Noel, és l'Olenchero. No, i amb el tronc fan una mandanga, no, també? Bueno, que els bascos no estan per enriure's dels catalans, tampoc, tenen cada historieta. No, si no parlo de risa, parlo de que és l'Olenchero en comptes del Pare Noel. Ja parles tu a meta. No, jo el que et dic de lo del tio, a veure, és que els xinos, vull dir... El tio és una tradició molt xula, És molt guai. O sigui, la pots vestir molt bé. És super, i és super boja, perquè, o sigui, és la menys creïble de totes les que hi ha. És una mica Gepetto, Sí, però mola molt, o sigui, de lo boja que és guapa. I què anava a dir? Perquè, bueno, jo l'any passat ho vaig pensar i és que... L'any passat i ara ho escups aquí, l'any passat vaig fer la primera cop la reflexió i ara ho torno a escopir perquè m'ha donat la puta. No, sí, és el teu espai. I el que vull dir és, vosaltres anàveu a buscar el tio o el tio arribava a casa i trucava? Perquè el meu era molt intel·ligent i jo mai l'he anat a buscar. El meu arribava, un dia em deien, ja està... I ha arribat... I menjava mandarines i tal. Joder, si menjava mandarines i fotia whisky, el meu... El de casa meva es fotia whisky. Els meus als Reis, es fotien el whisky i el Reis un licoreta. Sí, joder. Clar, si els paren amb els camells a un control d'alcoholèmia... El meu tiet amb la família a casa.
i res, això. Ja està. La Riota, cocaïna radiofònica. M'has ficat a mi aquesta falca. Marc, endavant. Vale, bé, aprofitant la ressaca post-Pepe Colubi, fent una mica de retrospectiva i després de veure un tuit de Marc Lesan, un xaval de Twitter, el que admirem molt i que sembla Sherman, dels dibuixos del senyor Peabody, no sé si els heu vist algun cop, que eren un gos i un nen amb No ulleres. tinc la cara del Marc de tot. Sí, bueno, és un tio amb ulleres, bueno. Bueno, en el que feia el retuit... Ah, sí, clar, un tio mulleres, sí. Clar, com el que ha fet la teva secció, no? Exacte. Vale. En el que feia retuit de la nostra foto amb don Pepe Colubi i comentava un altre canvi de paradigma. Això m'ha fet pensar en aquest concepte que està tan de moda, anomenat canvi de paradigma, un concepte que jo no tenia, perquè sóc subnormal i he buscat per saber què significa. Vosaltres enteneu exactament el concepte canvi de paradigma? L'he prostituït ja, jo crec, no? Gens ni mica. Sí, no, prostituït està, però o sigui, la paraula paradigma entenem? Sí, paradigma, sí. Vale, jo ho he buscat al diccionari, hi ha trets molt generals. Paradigma significa exemple o model, o sigui, un model establert, per tant jo entenc que un canvi de paradigma és canviar el model, no? Que ja tal, vale? Això últimament s'ha atribuït a l'àmbit de la comunicació, gràcies als youtubers, streamers, twitchers, tiktokers i tota la collonada aquesta gent que fan que les noves generacions deixin de consumir els mitjans de comunicació tradicionals i consumeixin els seus propis continguts. S'ha donat a molts àmbits, També música també ha canviat moltíssim. Sí, també amb el trap, i això seria un canvi de paradigma, no? També. Perquè ara esdevé el mainstream. Ho he pensat, però no ho he volgut acabar d'entrar, perquè no sé si... Sí, és així, vull dir, al final... Sí, però... Ha canviat el consum. Però però ha canviat el paradigma. Sí. I lletres i tot, i coses que abans no sortien a la ràdio... Però més que... Clar, no és un canvi d'estil, sinó que és un canvi de... el públic... No, i de consum. No, i de manera de produir, també, d'autoproducció, no? Suposo que va, jo crec que va més per allà. Clar, que també que... Sí, que amb menys eines o menys diners tu puguis fer un hit. Bueno, jo no opinaré al respecte sobre si està bé o no el canvi de paradigma, però sí que voldria contribuir en el creixement d'aquest per tal de pujar aquest transatlàntic conduït per Ibai Llanos, que suposo que deu anar surcant al mar i que si acaba enfonsat com el Titanic no serà per xocar amb un iceberg, sinó per portar-lo pujat a sobre. Aleshores, he volgut aportar el meu granet de sorra i he intentat fer una espècie d'anunci per poder arribar a les noves generacions i també a les antigues. A les antigues com? Amb un anunci de Teletienda, vale? Que era l'internet dels d'abans. Aleshores, fem l'anunci aquest, vale? I m'haureu d'ajudar amb una cosa que us he dit abans, que no sé ja si us el web, sí. Són els webs. Vinga. Cansat de sempre veure el mateix desgràcia humana? Busques alguna diferent? Et seus al sofà davant la tele com un àvidament? L'últim que et va il·lusionar és la sèrie Rex? Tens guardat a favorits la pàgina del Teletext? Doncs avui estàs de sort perquè tenim amb tu La Revolució. Ara és una música molt èpica, vale? Perquè és que el nou paradigma és molt èpic, vale? Nou paradigma, una cosa que ningú sap què polles és però que et farà sentir jove i transgressor. Nou paradigma. S'ha acabat mirar retransmissions avorrides d'aquell esport on juguen 11 contra 11 i sempre guanya un xec àrab amb l'ajuda d'un enano hormonat. Toca gaudir de la retransmissió de les apassionants curses de caniques on només necessitaràs l'energia cinètica i el poder de ser un puto anormal. Uau! Nou paradigma. Gerard Piqué ficant al front la seva minga. Campionats de LOL. De fer risa? No, de fer el mongol. Fes-te aficionat d'un equip d'elfos i mira com sempre et guanyen uns orientals. Compra ja el teu nou paradigma. Passa les llargues nits mirant com dos tarats intenten que no caigui un globo a terra dins d'un menjador d'exposició de l'IKEA que tu mai podràs pagar. Gaudeix veient per stream com Ciro López triga 3 hores en connectar el router perquè el confon amb una torradora. Nou paradigma. Què és? No ho sabem. És un enigma. Aprèn amb Michael Curioso, un senyor de 50 anys que prova coses i fa experiments al soterrani de casa sa mare mentre aquesta li prepara el sopar. Nou paradigma. Vols emocions fortes? Apaga el canal Mega i mira en directe per Twitch com Ibai Llanos li opera el cor al Kun Agüero amb una canyeta del McDonald's. Nou
paradigma. Per la compra d'un nou paradigma, en les properes 24 hores et regalem un nou paradigma gratis perquè li regalis a la teva parella imaginària. No siguis tonto, ben Nadal, regala un nou paradigma. Nou paradigma. Moltes gràcies per escoltar-nos. No sé si acostumem a fer-ho. Donem les gràcies a tots vosaltres per escoltar-nos. Sense vosaltres no haguéssim conegut a Pepe Colubi. Per tant, gràcies altra vegada. Això no para. Ens veiem la setmana que ve. Visca la Riota. Puta Espanya. La Riota. Parlem més del que toca i sovint fiquem la pota.